Molt bones, què tal, com esteu? Benvinguts en una nova entrevista aquí als 40. A més, ens fa especial il·lusió perquè és una formació que ens visita per primera vegada aquí als 40 de Barcelona. La Fúmiga, Artur, Arnau, com esteu? Com esteu, família? Un plaer estar així. Anava a dir que ja era hora que vinguéssiu, perquè sí que vam parlar, me'n recordo, a novembre de fa un any i mig, més o menys, un Instagram per directe, Instagram Live. no? Sí. Però clar, és el primer cop que veniu aquí a l'estudi Toreschi per presentar-nos, a més, aquest nou treball que fa menys d'una setmana que ha sortit. I abans de tot és això, com s'heu trobat, aquest primer trobament aquí als 40, en aquesta primera visita que ens feu aquí? De primer ens agrada molt l'estudi, eh? És Molt guai, molt guai. Molt guai. I un plaer estar així, i damunt ja venim ja molt contents de que ja porta uns quants dies això sonant, el feedback que hem rebut de la gent és espectacular, i a nosaltres això, doncs com tota la feina que has fet, és com ara reps un poc aquest reconeixement, cadascú ha fet les cançons i molt contents. I d'estar així més, tenim moltes ganes de veure't i de xerrar amb tu un rato ja. I això que dèiem aquí, el Estudi Toreschi, a veure si algun dia liem alguna cosa amb la Fúmiga als 40. Molaria molt, Molaria molt. Us anava a dir, clar, vosaltres no heu parat des del 2019, que traieu el vostre primer disc, Espremadors, després també més endavant, Pròxima Parada. Almenys des d'aquí, des de Catalunya, hem vist que a poc anàveu sumant, i cada cop sonàveu més, a cada disc, a cada cançó, sonàveu més i més. Això vosaltres ho heu rebut així, de que traieu cada cançó, cada això, i anàveu veient cada cop més gent us escoltava, més gent us deia, m'agrada molt aquesta cançó, aquesta altra, i que cada cop la cosa es feia més gran, aquesta família. Sí, tant al País Valencià sí que és de veres que ja més o menys els concerts els teníem més consolidats, però quan pugem a Catalunya era cada concert, dius, mira, hi ha un poc més de gent, avui un poc més, i ja fins l'estadi olímpic i diguem, uau, això sí que no mos ho esperàvem ja. Exacte. I a més crec que vosaltres, que havíeu de començar la gira a Catalunya, justament quan en plena pandèmia, que clar, va caure tot i va ser tot una mica endarrerint una miqueta per poder-ho portar a terme. Nosaltres, és que a més teníem una gira que era la d'intentar consolidar-nos així a Catalunya en 30 o 35 bolos al llarg de tot l'estiu, i quan cau tot, te pega tota la bajona, no? I de, uau, ara que veníem així a fer el nostre camí i de més, però bueno, vam intentar seguir, i el que has dit abans, sobretot també amb la vostra feina, no? Nosaltres, que el fet de que ens tingueu sempre en compte, de que sonem així, que no tenim aquesta sort, Al País Valencià, les ràdios com les vostres no sona la música en la nostra llengua, i des d'ací demanem ja per favor que facin com vosaltres, que ho facin bé. Clar, estic recordant l'aposta, la primera cançó que va sonar, després Ja no fa mal, que clar, almenys aquí Ja no fa mal va ser una bomba que no sé com ho vau viure vosaltres. No sé si us esperàveu arribar a sonar a tot arreu, aconseguir tants visualitzacions tant al YouTube com a Spotify de cop. Va ser, tot i que ja ho havíeu patat, per exemple, en cançons com Havia de passar, com Mediterrània, però almenys aquesta a nivell de ràdios va ser una autèntica barbaritat. És cert, evidentment no ens esperaven aquesta transcendència, però sí que passa moltes vegades que quan acabes una cançó dius, uah, té alguna cosa especial, creus que agradarà molt, creus que tal, però realment també sona molt ràdio, no? Era una cançó que també volíem buscar això, trobar aquesta sonoritat perquè ens agrada molt, i que el que va passar no podíem esperar-nos-ho, però joder, ara, i damunt ara quan la toques en directe és com, i amunt passa molt així, això és una de les coses que passa el fet de que sonen les cançons a les ràdios. És una cançó que al País Valencià quan sona en directe sona molt forta i tal, però quan sona si havia de passar, ja no fa mal. O sigui, és una botxeria. Amb la Samantha també, sí, això creix d'una forma espectacular. Sí. De fet, és una de les cançons que trobem en aquest disc que tinc aquí, aquest Fotosíntesi, que ja et dic, fa menys d'una setmana que ha sortit, trobem aquesta cançó, trobem algunes altres, com per exemple Her, que a més ja també fa unes setmanes que sonava, comèdia dramàtica, que també ho publica fa uns mesos, però clar, un disc que una mica el concepte principal és la llum, no? Aquesta fotosíntesi i aquesta llum que potser s'associa a aquesta vitalitat, no? Aquest optimisme que sempre és important, no? Sí, bueno, nosaltres entenem un poc la fotosíntesi com el canvi que venim fent des que nosaltres començàrem com a un grup de versions, una xaranga de carrer que pugem a escenari, i la primera por que tinguérem, i ara el canvi que hem donat a este segon CD, que per ara diguen que és el millor, i quan treguem el tercer direm que el tercer és el millor. Això és molt de tòpic, que molt de futbolista, exacte, claro. No hi ha partit petit, entonces, tal... Claro. Aleshores, la fotosíntesi nostra és això, el canvi que nosaltres anem fent i anem madurant. Però no sé si també noteu això que dèiem abans, no? Que com a cada disc, a cada cançó, noteu que més gent us segueix, que més gent us escolta. Si cada disc hi ha més pressió de dir, escolta'm, és que abans ens escoltava menys gent, ara ens escolta cada cop més gent, hem d'estar a l'alçada, és a dir, hem de superar les expectatives que teníem.
No et diré que això no se'ns passe pel cap, òbviament, perquè d'alguna manera és una manera de retornar-li a la gent tot el que t'està donant, no? I ara és de, vale, anem a fer 10 cançons, que siguin cançons que clar que vols que estiguin a l'alçada, però sempre hem d'intentar treballar sense clavar-nos excessiva pressió, perquè per a fer música, si estàs ahí en el cap en el que, mare meua, això no funciona, i ara què, no van eixir les cançons. Deixar-nos fluir, deixar-nos soltar un poc, és el que fa que apareguen les cançons que ens apetia fer ara. Igual d'ací 2 anys, quan vinga un disc nou, ens apeteixen altres tipus de cançons. És un CD molt continuista, perquè és un poc, segueix mantenint la nostra essència, però sí que és cert que per nosaltres té una coherència major i com tu dius, la llum és un poc transversal, no?, en tot això que entenem nosaltres com la llum, no? Aquest optimisme, aquesta manera de veure la vida, sempre buscant aquesta part la més positiva, però sempre assumint que hi ha una part oscura que hem de racionalitzar i que ho hem de fer amb calma, com diu les cançons nostres. Això que deies una mica del punt continuista que es troba... Per exemple, es troben una cosa com les col·laboracions, perquè en el primer disc trobàvem col·laboracions de Zo i de la Su. També me'n recordo que vau fer 2 col·laboracions amb Tetallets, una amb el vostre disc Pròxima Parada i després també amb ells. Vosaltres les col·laboracions de 2 en 2, no? Una miqueta, és a dir, que l'Ester, la Samantha i Jonathan Penalba que es preparin ja pel següent, no? Una mica o no? Deurien preparar-se, Ens agrada lo de la col·laboració d'anada i tornada, és una cosa que és guai, no? Perquè quan ve un artista a fer una col·laboració amb tu, diguem que te'l portes al teu terreny i quan tu vas a fer la col·laboració amb ells te porten al seu terreny. I això és bonic. És que jo crec que amb les col·laboracions, i com tu dius, nosaltres som un grup que ens agrada molt fer això, sempre aprenem de maneres de treballar, i moltes vegades, com per exemple en Tiets, va ser una trobada buscada, en plan, no ens coneguem, però a nosaltres ens mola molt el que feu i pel que ens van dir, a ells també. Entonces, de sobte es genera una relació virtual que acaba seguint, gràcies a una col·laboració, una relació real, i ara som col·legues, compartim, sempre que coincidim ens alegrem molt i a vegades ens fem una Coca-Cola després i tot això, i superguai. I això que dèiem, no? Les col·laboracions aquestes, tant de Zo, com la Samantha, com l'Ester, com la Su. L'Ester, que a més és una jove cantant, que a més aquí també als 40 vam descobrir, que ens va encantar. I Jonathan Penalba. Per començar, per exemple, amb la primera, Zo, que és una banda mitiquíssima, que a més també porta també uns anys patant-ho moltíssim. En el primer disc sí que va ser una part de Zo, ara que és la segona part, no? Amb el Pancho de Zo. Com va sorgir amb això? Perquè clar, entenc que en allà terres valencianes, família i això, com va anar? Això va ser una entrevista que va fer els companys de Pomelo Televisió, que són uns xavals que tenen un canal, i es van preguntar a Artur i a Beteta quina col·laboració es faria més il·lusió. Van dir que Pancho, i quan Artur va arribar a casa tenia un WhatsApp de Pancho que li deia quan fem el temeta? I d'ahí en adelante. Ara us pregunto aquí als 40, ja que ja teniu la col·laboració amb Zo, amb qui us agradaria fer una col·laboració? Igual aquí sona, escolta'm, Ed Sheeran, tu, escolta'm, que aquí ens escolta i que això surti. No sé, a mi m'agradaria fer... Així a nivell mainstream me molaria molt Noques Grasses, per exemple, i després nosaltres som molt fans de grups com Ginestà, com Marcel i Júlia, n'hi ha molts grups que comencen també, o almenys estan ahí en el camí com nosaltres, com Art de Triomf i tot això. Al final és conèixer gent nova i que això, que ens anem nutrint i que anem fent ixa familieta, no? Perquè després, en la pandèmia ha sigut un poc dur, no? Perquè no coincidies amb ningú. Nosaltres hem fet 50 concerts i 45 els hem fet sols. Quan abans sempre tenies companyia, que xerraves un rato. El post... El pre, el post, sempre mola i ara esperem que això torne. Però en el tema de col·labos, Noques Grasses, sempre nosaltres apuntem mal, no? I si ens va funcionar en Pancho i el vam dir directament, doncs des d'ací, Josep, Oques, quan vulgueu, així ens teniu, per favor. Ojo, apunteu, Oques. Això que parlàvem, referències en aquest disc i en la vostra trajectòria, sí que en trobem en diferents cançons, referències potser a pel·lícules, també a cançons, en aquest disc amb Els Mullats, també. Feu també molta referència a cançons mítiques o que, per exemple, jo conec de pe a pa, de les terres valencianes, no? Això d'on surt? També vosaltres per reivindicar una mica d'on veniu, no? D'una banda, per reivindicar i per deixar clar d'on ve el nostre llegat, no? O sigui, és com nosaltres venim d'aixes bandes que van
diguem, jo sempre dic que van desbrossar tota la selva que hi havia al País Valencià, que era difícil tocar en una època complicada al País Valencià, i que gràcies a tota aquesta gent que va fer aquesta feina, nosaltres tenim ara com un sector que li queda molt per fer, però que ja està situant-se. I les referències, òbviament, són perquè nosaltres, al final, la nostra adolescència i la nostra postadolescència ha sigut els concerts de les bandes mítiques valencianes i de moltes catalanes que baixaven cap avall. I ara mateix és com aquest homenatge, retreure homenatge, una vegada i una altra, les vegades que facin falta, perquè sense tota aquesta feina nosaltres possiblement no estaríem així ara xerrant amb tu, i sobretot perquè es retrau també a èpoques molt, molt felices de la nostra vida. I també que la gent quan veu els concerts que feu una referència a una cançó o una altra, doncs això també es nota un punx aquí la gent que diu... També fem referències a Shakira i tot això. És veritat, sí. Oh, Shakira també estan aquí a Barcelona, una altra possible col·laboració. Shakira, ojo. Parlem de concerts, perquè sí que ara primera preestrena del disc, esteu més per Terres Valencianes, també crec que passeu per Mallorca, però quan tenim concerts aquí a Catalunya? Perquè jo recordo, per exemple, un que va ser pràcticament improvisat i que vosaltres també recordareu moltíssim, que va ser el Canet Rock. D'un dia per l'altre, de cop no van poder actuar, i vosaltres, ei, ja estem aquí, pam. I no sé quins concerts tenim pròximament que tinguem aquí a Catalunya, que es puguin avançar, o si no, puguin avançar, diria que ningú encara. En tindrem, no? En tindrem. Començarem en abril i venim a presentar-ho en grans escenaris. Clar, és que també 112, si no és gran escenari, clar, ja no hi cabeu. Vull dir, és un problema. Sí, però exacte. A sales, no ho havia pensat i crec que també està bé comptar amb un 10 per 8. A sales o a recintes on hi càpiga molta gent. Això. Pues, escolta'm, Artur, Arnau, moltíssimes gràcies per venir aquí, per presentar-nos aquesta fotosíntesi, el seu nou treball, que ja teniu a qualsevol plataforma i que aviat també, a partir de la primavera, com ens deien, també sobre els escenaris aquí a Catalunya. I és la primera entrevista que us fem aquí a l'estudi Torreschi als 40, però que no serà l'última, us esperem aquí. Això esperem, ens teniu sempre a la vostra disposició. És un plaer estar així, de veritat. I gràcies, ja sabeu que per qualsevol entrevista, qualsevol notícia tenim la nostra web, els40.cat, també els nostres podcasts, i per qualsevol cosa, l'FM i els40.cat. Adéu. Els 40.